Molt bé, arribats en aquest punt, haurem de començar a fer proves amb una base de dades, val? I per això hem d'instal·lar un sistema gestor de base de dades. Aquí vos deix lliure elecció del model de sistema gestor de base de dades que vulgueu triar. Jo, per fer-ho un poc simple, a la meva màquina tinc instal·lat un XAMPP, val? I el XAMPP, pues, és una eina per desenvolupar pàgines web i ve incorporat una base de dades en MySQL, val? Per tant, si voleu fer servir aquesta eina, simplement hauríeu d'anar a la pàgina apacheframes.org, descarregar la versió de XAMPP per vostre sistema operatiu, en el meu cas jo tinc per Mac, val? I ja està. Una vegada el tingueu descarregat i instal·lat, pues hi ha diferents maneres, heu d'arrencar el servidor, val? En el cas de Mac té una finestreta on ens deixa arrencar els diferents servidors que tenim. A mi m'interessa que el servidor de MySQL Server estigui actiu, val? A la meva màquina en local, d'acord? Una vegada tinc instal·lat el servei de MySQL, el sistema gestor de base de dades de MySQL, jo vos propos que vos instal·leu el MySQL Workbench. També el mateix, si cercau MySQL Workbench, la pàgina oficial de MySQL, el podeu descarregar també pel vostre sistema operatiu. Vale? Descarregau, instal·leu i ja ho tindreu fet. Vale? Molt bé. Idò, una vegada tenim instal·lat tot això d'aquí, el posam en marxa. Vale, anem a posar en marxa el MySQL Workbench i aquí, inicialment, no us sortirà res. El que haureu de crear és una nova connexió. Jo vaig a crear una nova connexió amb el meu servidor de MySQL. Llavors, aquí li posaré que és la connexió local. El host name és localhost. El port 3606, sempre és el mateix per MySQL. L'usuari és el que ve per defecte, en el meu cas, és root. I la contrasenya també és root. Val, menys sí, així ja m'ho deixa crear-ho. Val, ja que tenia una creada amb aquest nom. Molt bé, ja el tenc aquí. Molt bé, ja l'he obert. Ha funcionat la connexió. Val? Fins aquí vos hauria d'anar bé. Clar, aquí hi ha un parell de coses que per aventura vos poden fallar. Si teniu problemes o el que sigui, m'escriviu per fòrum i intentarem resoldre cadascun dels problemes. I si no, per internet hi ha 50.000 tutorials de com instal·lar MySQL en els diferents sistemes operatius. Molt bé. Idò, aquí mateix ja tenim un editor de SQL. Aquí ja podríem executar codi SQL. Val? La primera consulta que vos surten els apunts és el Show Engines. Eh? Si vos en recordeu, estàvem explicant fa poc que InnoDB és el motor d'emmagatzematge per defecte de MySQL. Llavors, si executeu Show Engines, veureu que el principal és InnoDB, és el que està per defecte, i vos comento un poquet algunes coses bàsiques, val? Si és transaccional o no, val? Que si vos fixeu, l'únic motor de MySQL que és transaccional seria el de InnoDB, val? Molt bé. I bé, ja per acabar, que sapigueu que podeu crear taules amb un motor de base de dades en concret. Llavors, si vols executar una comanda create table, sense especificar el motor, automàticament aquesta taula s'executa la taula. Vale, primer hauria de crear una base de dades, create database, gestió de base de dades. La base de dades GBD i he creat una taula. Val? Si no, li deim de quin motor de base de dades
se crea automàticament amb el motor d'emmagatzematge InnoDB, però podríem crear una altra taula amb un altre motor diferent, la MyISAM. Llavors, aquesta taula, això ja està fet. Val? Aquesta taula se crearà amb aquest motor. Val? Molt bé. Vale, per veure aquestes taules, pitjam aquest botonet i me surten ara 6 taules. I veus, t'hem creat aquesta taula T amb una columna I T2 el mateix. Val? La diferència entre un i l'altre és que un és el motor InnoDB i l'altre és motor MyISAM. I això serà tot per aquest vídeo. Moltes gràcies.